Montmeló també ha donat el seu suport al poble ucraïnès després de l'esclat del conflicte amb Rússia fa tot just un any. Ho ha fet de nou també a les 12 del migdia amb un minut de silenci davant de la porta de l'Ajuntament. En aquest cas, més d'una vintena de persones han assistit a aquest acte, durant el qual també s'ha llegit la declaració del Fons Català de Cooperació i la xarxa d'alcaldes i alcaldesses per la pau. La lectura d'aquest escrit ha anat a càrrec de l'alcalde del municipi, Pere Rodríguez. Així com la violació constant... Mostrar el nostre compromís solidari amb la població d'Ucraïna, desitjar la finalització del conflicte, que per tant Rússia retorni a les seves fronteres i deixi d'envair, i mostrar el nostre suport a les accions que s'estan fent des de la Unió Europea i des del govern d'Espanya, des de l'OTAN, per donar suport a Ucraïna en aquest conflicte.